Marta Macias, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Al programa Terrícola saps que molt sovint parlem de gènere, sí. Parlem de dones, sí. I avui t'hem volgut convidar per una iniciativa molt interessant que tens entre mans. Tu ets sòcia fundadora de Cop for Equality, que és una consultora especialitzada en innovació social en favor de la igualtat de gènere. Sí. Però també m'ha interessat molt la teva experiència i la teva trajectòria professional i també com a activista, com a dona militant, sí. Diríem, no? Va ser exdirectora de General de Cooperació de la Generalitat i directora també de l'Agència Catalana de Cooperació entre el 2014 i el 2016. Sí. I abans havia sigut directora d'Ajuda en Acció i directora general de Custo Barcelona, que sí. És una marca món. Que quan tothom sap és una marca de moda, sí, molt famosa. També havies estat en activitats vinculades al moviment feminista, no, per promoure la igualtat de gènere, i ara també estàs com a acció voluntària a la Junta Directiva i al Consell Editorial de la Independent, exacte. Que és una agència de notícies, sí. Especialitzada, exacte. En visió de gènere, sí. És a dir, una agència de notícies que només dona notícies amb, exacte. Visió de gènere. Amb visió de gènere. Deu ser per contrarrestar, sí, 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 tota, sí. La gran quantitat de notícies que no tenen visió de gènere. Molta feina, no? Molta feina a fer. Però sí, realment és una agència que va néixer fa com 7 o 8 anys i col·laboro sempre que puc, intento col·laborar. La veritat és que hi ha un equip humà molt maco, la Tona Gusi és la que ho lidera i ens ensenya totes. Doncs la iniciativa que avui ens volíem preguntar-te, que ens expliquis amb una mica més de detall, és aquesta norma ESG City 50-50, que sembla que és un nom una, sí. Mica impenetrable, sí, però ara sí, de seguida sí. Entrarem. És un distintiu per la igualtat de gènere adreçat als municipis. Explica aquesta iniciativa. Bé, vam estar... Nosaltres, com ho has dit, des de COP4 som una consultoria especialitzada només en la igualtat de gènere i, per tant, el que intentem fer és crear projectes que ajudin a implementar, sobretot, les lleis d'igualtat efectiva entre homes i dones. I vam observar que si bé la llei és extensa i parla molt de quines competències han de treballar els municipis, no hi havia un instrument que realment facilités la incorporació de la perspectiva de gènere en les polítiques municipals. Llavors, bueno, hem estat treballant 2 anys amb aquesta norma, no, que després d'un procés de certificació s'obté aquest distintiu i bàsicament és un sistema de gestió que implementa un sistema de gestió per tal d'avaluar i certificar quin és el compromís dels municipis a favor de la igualtat de gènere. Llavors, això com opera? Un municipi ho demana? És voluntari? O com funciona? És voluntari, sí. Totalment voluntari. Sí que és veritat que l'Institut Català de les Dones també ho recolza, sí. Però és voluntari, per tant, dependrà de la voluntat política, sobretot de que el municipi vulgui reconèixer davant de la ciutadania que està treballant i com està treballant. I ha de demanar-ho a través de l'associació For Gender. I realment, no, és un instrument que pot ajudar moltíssim a incorporar la perspectiva de gènere, que no és fàcil incorporar la perspectiva, clar, de gènere. Clar, perquè això ens suggereix una cosa. És a dir, t'has dit veure les lleis. Les lleis ja existeixen. Sí. Existeixen les lleis que obliguen a la igualtat salarial, existeixen, sí. Les lleis que implementen plans d'igualtat, d'oportunitats, etc. Sí. Però en la pràctica ens hem d'inventar incentius perquè es compleixin les lleis. Sí, la veritat és que a nivell normatiu, tant nacional com internacional, la igualtat de gènere està reconeguda i realment es promou, no? I s'obliga als estats, no? Perquè nosaltres també, l'estat espanyol, forma part de la CEDAW, no? Que seria la Convenció per a l'Eliminació de qualsevol forma de discriminació contra la dona, i per tant tenim l'obligació, l'estat té l'obligació a protegir els drets de les dones, però després la realitat, doncs ja veiem que no és així, no? I que realment ens falten molts instruments perquè les administracions públiques garanteixin la igualtat de gènere i la igualtat efectiva entre homes i dones. Llavors, en aquest cas, en aquest distintiu, el mecanisme, com és un cop que sol·licita l'Ajuntament formar part d'aquest programa, sí. Accepta ser avaluat, avaluar les seves polítiques, exacte. I com funciona? Quant de temps? Quins paràmetres s'analitzen? És fàcil perquè hem fet tota una plataforma digital i, per tant, el primer que rep és un instrument, és tot un formulari que fa un diagnòstic de la seva situació amb indicadors, és a dir, ha d'anar marcant, fent com un checklist de què realment està fent i què és el que no està fent i com ho està fent. A partir d'aquest formulari d'autodiagnosi elaborem un informe en el qual detectem quins són els punts més dèbils o quines serien les línies estratègiques que no treballa o com hauria de fer-ho. I després d'aquest informe se li entrega un altre instrument que és pròpiament el que és el pla de compromís, és el que aquí el municipi ha de comprometre's què vol fer i com ho vol fer per treballar per la igualtat de gènere. Diríem que és relativament fàcil obtindre el distintiu, perquè sí que s'ha de tindre uns mínims de compromisos i la puntuació és exigent,
però serà al cap de 2 anys que ha d'executar tots aquests compromisos i amb la renovació del distintiu es farà una avaluació i un informe d'impacte de gènere per veure si ha complert o no amb aquests compromisos i llavors podrà o no podrà renovar el distintiu. Tenir aquest distintiu suposo que políticament pot tenir un rendiment per les forces polítiques que governen un ajuntament, però tots sabem que hi ha moltes maneres de camuflar les dades o de presentar les dades, diu allò que diuen les estadístiques, les veritats, que moltes vegades no casen bé amb l'estadística. O a l'estadística li pots fer dir el que vols, no? De quina manera vosaltres podeu tenir instruments realment fiables per poder garantir que aquella informació que rebeu d'un ajuntament que ha volgut ser avaluat correspon a la realitat? Teniu capacitat d'auditoria? Teniu capacitat d'entrar en les polítiques concretes i mesurar resultats, per exemple? Sí, quan es faci l'avaluació al cap de 2 anys haurem de valorar i avaluar tot el compromís i com ho ha realitzat, no? A partir dels documents que se li demanin i, per tant, l'Ajuntament haurà d'obrir les seves portes, de tots els armaris, per tal que puguem comprovar que tot allò que s'ha compromès ho ha fet, no?, realment. La veritat és que el distintiu, la norma CGCT 50, introdueix tantes possibilitats de fer tantes coses que és un facilitador per al municipi, no? Perquè introdueix tots els elements claus de com treballar la perspectiva de gènere, que va des del coneixement de la situació real de les dones, des de l'apoderament, des de quines són les aliances que s'han de fer i de quina manera s'ha de participar també perquè les associacions de dones i feministes també intervinguin amb les intervencions i amb les accions, tot el tema de la dotació pressupostària. Per tant, hi ha una sèrie d'elements en què serà, jo crec, relativament fàcil poder veure si realment el municipi ha treballat i ha incorporat la perspectiva de gèneres d'una manera holística amb totes les seves polítiques municipals. Pel que veig i pel que dedueixo, quan dieu 50-50, vosaltres esteu en la igualtat estricta com a objectiu, el punt de partida. No la igualtat segons el conveni de Pequín, no?, que deia 40-60. Ni les nostres pròpies lleis d'igualtat, que també ho diuen així, que ho interpreten d'aquesta manera. No som un col·lectiu, les dones, som la meitat o una mica més, fins i tot, per tant, ni 50-50. Ho entenem així, i aquesta hauria de ser el nostre repte. I creus que el fet que aquest distintiu sigui o pugui ser un factor de prestigi, un factor de responsabilitat social també, operarà, serà suficient com a incentiu? O potser s'hauria d'implementar alguna cosa més? No serà suficient perquè la igualtat de gènere, portem molts anys intentant arribar a aquesta igualtat, però també portem segles i segles on el sistema patriarcal fa tot el possible perquè nosaltres no arribem a aquesta igualtat. Per tant, això és un instrument, però sí que creiem que és un instrument que pot ajudar molt, perquè serà per primera vegada que des de la societat, des de l'àmbit privat, des de la societat civil, es vigili i es tingui cura del que està fent el municipi. Per tant, a més que el municipi serà aquest reconeixement públic i el seu compromís polític davant de la ciutadania que està treballant, per tant, se'l certifica que està treballant realment el municipi, també hi haurà la societat que controlarà si el municipi ho està fent o no. Per tant, no serà només... O el que seria la millor situació, aquell municipi que no vulgui entrar en el programa, per què no entres en el programa? Per què no està entrant en el programa? Sí, però també estic pensant en una experiència que va haver-hi a... Crec que va ser a Suècia, sí? En el que primer les universitats a Suècia van comprovar que en l'àmbit científic hi havia molts més homes que dones, que a les dones els costava el doble d'arribar als nivells d'investigador sènior, que, a més, els costava molt més publicar, treballant el mateix que els homes, etc. Llavors, primer van fer un sistema d'aquest distintiu, que cada departament publiqués les seves xifres de gènere. Després van obligar, perquè, clar, hi havia algunes que passaven olímpicament i no volien saber res, de transparència. Van obligar. Quan van obligar, van observar que sí que augmentava ràpidament, millorava les possibilitats de la carrera professional de les dones. Però això també va tenir un límit, no va aconseguir. Finalment van obrir el debat de les quotes. Sense quotes no s'acabava de millorar. Tu estaries a favor d'un sistema de quotes? Sí, totalment a favor. Hi ha molt de debat i segurament en una discussió en alguns moments puc repensar-m'ho, però no, soc defensora de les quotes perquè hem d'arribar-hi. I per tant no tenim nosaltres les mateixes possibilitats d'arribar-hi que els homes i tenim uns
estereotips i uns rols de gènere que ens impedeixen arribar de la mateixa manera que els homes. Per tant, ha d'haver-hi aquest sistema de quotes, perquè si no, no arribarem mai. I fins a on arribaries en el sistema de quotes? Perquè sembla raonable pensar que pugui haver-hi quotes en la funció pública, per exemple, quotes en la representació política, perquè són coses en les que intervé tota la societat. Però hauríem d'establir també quotes a la iniciativa privada? Per exemple, els consells d'administració de l'IBEX? Sí, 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 sense cap dubte, perquè és que no arribaran. És a dir, el poder masculí és tan gran, no?, i porta tants segles tenint aquest poder, que no el deixaran. És a dir, la solidaritat també entre els homes és molt potenta. I per tant, les possibilitats de les dones d'accedir amb el mateix grau d'igualtat i amb el mateix possibilitat d'accés amb aquesta igualtat no és el mateix que els homes. Per tant, hem d'apretar pel tema de les quotes, perquè si no, no hi serem. Doncs ara que sembla que hi ha bastant de consens sobre la necessitat d'aquests incentius positius i, a més, alguns obligatoris, no et dona la impressió de que està havent-hi ja la reacció de la veritat? És a dir, fa uns 20 anys o així, Susan Faludi va fer aquell llibre, aquesta, la feminista americana, va fer aquell llibre que deia Backlash, la reacció de la societat americana contra el feminisme, dient a les dones, veieu ara que us han convertit en superwoman, esteu pagant un preu en felicitat enorme, valia la pena... Treballar tant, no? Treballar tant. Dins i fora de casa. Exacte, i aspirar a les carreres. Aquella va ser la primera reacció que va haver-hi. Em temo que aquesta reacció ha quedat absolutament absolutament la de dir-los a les dones que tornen a casa perquè seran més felices, aquesta no té cap possibilitat. Potser ho tenim més difícil, sí. Per tant, no t'inquieta una mica el que estem sentint, per exemple, en l'últim míting de Vox, de l'extrema dreta, que deia, permetem que ho recordi per l'audiència, deia, hem de lluitar contra la tirania de la dictadura de les teories feministes del gènere. Què interpretes tu amb aquesta admonició que es fa allà? Bé, l'extrema dreta, sempre quan parla de sexisme, parla també de racisme, parla també de classisme i parla també d'homofòbia o de lesbofòbia. Tot va junt, eh? Tot va junt, això és un paquet, no? I és un paquet on realment té la mateixa arrel, no?, que és ignorar el concepte de diferència com a força humana dinàmica, no? I, per tant, les persones que són sexistes també són racistes, també són classistes i també són homòfobes. Per tant, clar que em preocupa, però no només em preocupa del que ha passat aquest cap de setmana, no? Em preocupa declaracions d'altres líders polítics que tenen molta més representació i tenen molt més pes en els mitjans de comunicació i en la nostra governança, que fan declaracions semblants, no? Fa pocs dies, a la ràdio, també, un dirigent molt conegut deia que havia de combatre el feminisme i que creia que no havia d'haver-hi polítiques amb visió de gènere, només algunes sectorials, i va anomenar la violència de gènere, que en aquest cas sí que creia que havia d'haver-hi una política sectorial. Per tant, el que es deia l'altre dia en els mítings de Vox ho estem veient contínuament, més sutilment, amb més cura, però aquesta obsessió contra la igualtat, doncs clar que em preocupa, però no només amb el que deia Vox, sinó amb altres dirigents polítics que també ho estan dient. Clar, perquè el que ha cridat l'atenció de Vox és la manera, com diu, crua de dir les coses que pensen, que són ja, que penses, Déu meu, on estem arribant. Però el problema de Vox no és la força electoral que pugui tenir Vox, sinó el que pot condicionar i arrossegar els altres partits de la dreta més majoritaris, diríem. I des d'aquest punt de vista, no tens la impressió que ara, que després del moviment MeToo, que s'ha vist que anem de veritat i que anem en sèrio i que no hi ha marxa enrere, és ara quan vindrà la reacció de veritat i la reacció serà gens contemplativa, és a dir, que aniran a abolir les lleis o a abolir... A favor de la igualtat, et refereix. Sí, clar, que la reacció masclista... Sí, sí, ara hem arribat una mica a l'hora de la veritat. Fins ara, mentre es fessin lleis, però després... Sí, no passava res si no es complien. Exactament, clar, però si ara en comença a haver-hi moviment com el MeToo, no?, que és capaç de fer caure productors totpoderosos, no? La vaga feminista, no? Sí, sí, amb el tema del feminisme digital, que també li diem, no? Doncs que realment les xarxes
socials han ajudat molt al feminisme, no? Perquè d'alguna manera hem trencat amb aquest sostre d'invisibilitat i ens dona molta veu i molta difusió del que pensem i del que ens està passant, no? Jo crec que és el moment de que s'incorporin els homes, o sigui, realment aquest moviment feminista que estem veient en aquest últim any del 2018, i què és el que hem de demanar? Doncs que entrin els homes, o sigui, els homes han de començar a ser feministes clarament i a reivindicar el feminisme i a sentir-se, doncs, que realment formen part d'aquest moviment. La igualtat no és només perquè nosaltres la vulguem, sinó que també l'han de voler els homes, o sigui, que en tot cas convidem els homes a que entrin, perquè igual que convidem a tots a les persones a ser antiracistes, no? Perquè creiem, no?, en la dignitat de l'ésser humà, no? Per tant, aquí també creiem en que les dones també formem part d'aquesta força humana, no?, que dèiem abans, i per tant, doncs, ells, ara és el moment en què els homes han d'entrar en els nostres moviments feministes. Entre altres coses perquè el moviment feminista no ha parat de dir constantment que la millora de les condicions per a les dones era la millora de les condicions per a tots. Exacte. No volem que les dones visquin millor, perquè visquem millor les dones se suposa que hem de poder viure tots millors. No? I tu veus que hi ha canvis en la cultura dels homes, en la manera com els homes entenen la masculinitat, en la manera com perceben quin és el rol de les dones i com estan disposats a compartir coses amb les dones? Perceps canvis suficients? Jo crec que en aquests últims anys han hagut molts canvis. Abans deies que jo havia estat de directora general de cooperació, no? I vam introduir el primer pla director feminista de polítiques clarament feministes, perquè la cooperació no pot ser cega al gènere, perquè si la pobresa amb més desigualtats de gènere, doncs, bueno, l'únic que es fa és reinvertir amb les desigualtats. Llavors, en aquell moment, que d'això fa només 4 anys, les barreres i els obstacles van ser molt grans, vale? Vam trobar molts obstacles per poder tirar endavant. Jo crec que només en un període de 2-3 anys ha canviat moltíssim les coses i és fàcil ja que moltes persones, siguin homes o dones, tinguin ja les ulleres posades del gènere. O sigui, canviar amb la consciència i reconciliar respecte al gènere està passant. Jo crec que està passant i ho estem veient també, no? O sigui, a vegades, quan hi ha comentaris sexistes, jo crec que, no?, que tots ens en donem compte ja, no? Algo està passant, alguna cosa està canviant. I crec que també una classe política majoritària també està canviant, no? I que realment, sí, això ja no ho atura ningú. Com a persona que has treballat en ajuda en acció i que has tingut una sensibilitat especial per els problemes de les desigualtats, no? Estaràs preocupada, m'imagino, sobre com la precarietat té nom de dona, la pobresa té nom de dona, les dones jubilades estan pitjor que els homes jubilats, etcètera, etcètera. I des d'aquest punt de vista hi ha una feminista molt coneguda, Nancy Fraser, que fa uns anys va fer un article al Guardian que va causar bastanta polèmica i que ha escrit bastantes obres, dient hi ha hagut una primera fase en la que la lluita del feminisme ha consistit en plantejar la igualtat sense tenir en compte les diferències socials que hi ha també en l'àmbit de les dones. I això s'ha traduït en que moltes dones han progressat, moltes dones han pogut fer carrera, moltes dones són ara directives d'empreses, hi ha dones als governs, el d'Espanya ara en tenim moltes, però això ha sigut a costa que unes altres dones les han suplantat i que la revolució de veritat del feminisme està per venir, que és la revolució en la que realment canviï la societat de manera que això no se continuï donant-se. Totalment d'acord amb ella. És a dir, sí que, com parlaves de la primera ona del feminisme, la lluita són els drets polítics, que és aconseguir el vot. Estem parlant de fa 120 anys. La segona ona va més cap als drets socials, cap als drets sexuals i reproductius, i la tercera va, sobretot, és el que introdueix el concepte de les interseccionalitats. És a dir, que hi ha molts tipus de dona, que no som un col·lectiu homogeni o la meitat de la societat és homogènia, sinó que hi ha molts diversos tipus de dona i que, per tant, patim també discriminacions per ser negra, per ser pobra, per tindre un nivell educatiu determinat, pel nostre origen, per l'edat, també es pateix discriminació. I, per tant, el que es defensa, el que ella defensa és que la lluita feminista va molt més enllà de només de situar una dona en un espai de poder determinat, sinó que el feminisme aboga per trencar amb les classes i amb la pobresa, amb les desigualtats de tots els àmbits.
introdueix sobretot el tema de les interseccionalitats, perquè no podem només defensar el dret a la igualtat d'una dona jove, blanca, benestant, sinó que és de totes les dones que formem part de la societat. No? I sí, té raó en que de totes maneres, el sistema patriarcal és interclasses i intragènere, és a dir, totes les classes socials pateixen de sexisme i tant homes com dones podem ser molt sexistes i molt masclistes, no? És a dir, les dones tampoc hem estat educades en un context diferent que els homes. Estem educades en el mateix entorn. I hem interioritzat moltes coses. I, per tant, tenim també totalment interioritzat aquest masclisme i aquest sexisme. Per tant, no n'hi ha prou en situar dones, que cal que hi siguin, evidentment, perquè també tenen el dret a equivocar-se, però que aquestes dones doncs, han de treballar també per la igualtat del resto de les dones i afavorir, no?, la igualtat de gènere, i elles han d'obrir camí a la resta de dones que vindran darrere. Una de les grans satisfaccions que van tenir les feministes de la primera i segona onada en el dia de la vaga general i de la manifestació tan esplèndida que va haver-hi va ser veure, per primera vegada, després de molts anys de fer manifestacions de dones en les que eren poquetes, les mateixes i totes de la mateixa edat, doncs veure com de cop sortien les noies dels instituts. Sí, fantàstic. Va ser fantàstic. Això suposo que tu també... Sí, mira, encara em se'n posa l'àlbit. Va ser molt maco perquè realment... Hi ha relleu. Sí, sí, sí. I ho tenen molt clar, i crec que ho tenen molt clar. Hem de vigilar, hem d'estar molt amatents, és a dir, hi ha un tema de violència sexual, de discriminació dintre les escoles, i que s'ha de tindre molta cura, però és una satisfacció molt gran veure tanta gent jove i tantes dones joves defensant els seus drets. I per què creus que hi ha hagut aquest parèntesi durant un temps que semblava que les joves, que el feminisme no anés amb les joves i que ara de cop això eclosiona d'alguna manera? Com s'ha produït això? Jo no aconsegueixo explicar-m'ho massa. Bueno, jo crec que les xarxes socials ens han ajudat molt. Sí? Abans ho dèiem, no? De que realment han trencat aquest sostre d'invisibilització que teníem constant, de que no sortíem amb els mitjans i si sortíem només com a víctimes i mai com un rol de lideratge o d'emprenedoria. I, per tant, les xarxes socials han ajudat molt. També la normativa està canviant, és a dir, ara tenim lleis potentes darrere que recolzen la igualtat i tenim l'Institut Català de les Dones que, per exemple, impulsa moltes polítiques. Bueno, també hem tingut ja doncs, lideratges importants en el nostre govern, alcaldesses que també estan doncs, pilotant projectes molt macos com Santa Coloma, per exemple, o la ciutat de Barcelona, o la Garriga, per exemple, que estan liderant projectes potents de dones, no? Bueno, jo crec que és un conjunt d'ingredients que està fent que realment estem treballant fort. Lligant amb l'altra qüestió, la qüestió aquesta de si les dones, el feminisme transforma o no transforma la societat. És curiós perquè tots hem assistit i vist a tota mena de congressos, com es valora, com es premia, com es donen tots els incentius del món a la innovació tecnològica. Sí. I jo he observat recentment, perquè jo vaig molt a molts congressos, que hi ha coses d'aquestes, discussió sobre transformació social, i he vist que allà on hi ha dones és més probable que apareguin programes d'innovació social. La innovació social no té bona premsa i sembla que hi ha, bueno, excepte gent que treballa en el tercer sector, per exemple, etcètera, no? Però que, curiosament, també hi ha moltes dones que estan liderant aquest procés. Hi ha una sensibilitat especial heredada del mateix moviment feminista per el tipus d'innovació que és més transformadora? Perquè la tecnologia transforma, però la innovació social... Bé, perquè sí que hi ha aquest element que el feminisme el que impulsa i promou és la millora de la qualitat de vida, no?, de tots i de totes, no? I, per tant, hi ha sempre aquest element en millorar, no?, en reduir desigualtats, en acabar amb discriminacions de gènere, acabar amb les discriminacions en general. Per tant, sempre hi ha aquest element social, no?, aquest ingredient de millorar les condicions de vida dels infants, de les dones i dels homes, no? Per tant, quan parlem d'innovació social, és... li posem un ingredient més, no? Una dificultat més, també, alhora, no? Perquè és més difícil arribar a uns resultats en què beneficien el conjunt de la societat, no?
però aquest és el gran repte també, no? Per això la innovació social a vegades costa més d'implementar-se, també és més difícil perquè quan avances necessites pensar en el conjunt de la societat o de la comunitat en la qual afectarà aquest projecte d'innovació social, però bueno, aquest és el repte, i aquest és el repte en concret de tant de ForGender com de COP4, no? De treballar per desenvolupar projectes d'innovació social i, en el nostre cas, d'igualtat de gènere. No? La sociòloga Marina Subirats, que és una veterana dels estudis de gènere i que sempre té una mirada molt penetrant sobre la societat, parlava a propòsit, a la revista Barcelona Metrópolis, parla a propòsit de l'urbanisme, un urbanisme per les dones. Són les ciutats, el model de ciutat que tenim, un urbanisme amable per les dones, i ella planteja, en el seu article, que és magnífic, planteja no només l'urbanisme s'ha de plantejar, transformar l'espai físic, perquè en aquest espai físic també les dones hi troben. I som. No, és que del que es tracta és de transformar les condicions de vida. No només que tinguem un espai millor, sinó que puguem viure millor. I aquesta traslació entre diríem, el món del treball, el món de l'urbanisme, etc., connectat en la vida, això requereix una mirada, que és la mirada que tradicionalment ha tingut les dones, no? Sí, clar, quan parlem d'incloure la perspectiva de gènere, que en realitat és, tornem a dir el mateix, no? Millorar les qualitats de la qualitat de vida amb l'urbanisme, doncs és que les propostes urbanístiques tinguin perspectiva de gènere, perquè tenint en compte quins són els rols dels homes i de les dones doncs ens dediquem més hores a les tasques de la cura i per tant necessitem també que el nostre entorn estigui adequat amb aquesta, aquestes hores que li dediquem també a la cura, o que l'urbanisme tingui en compte el tema de poder nosaltres, les dones, poder caminar tranquil·lament al carrer, no? Pel carrer, sense tindre la sensació de por i no haver de creuar un carrer, perquè aquí el veiem massa fosc i l'hem de creuar, no? I per tant, l'urbanisme també és això, o sigui, tindre aquesta perspectiva de gènere de dir, escolta, no he de creuar el carrer perquè hi ha prou llum, em sento segura, més enllà de més de treballar, que no hauríem de tindre por, no? Però la realitat és que si l'urbanisme també està pensat per les dones, doncs ha de tindre aquesta perspectiva de gènere, i no doncs, la té habitualment. Sense acabar el temps, tant de bo que aquesta norma sigui una norma que segueixen molts ajuntaments, que puguem veure... Sí, hi ha molt d'interès. Sí, que puguem veure els resultats, perquè molt això bé, dintre de 2 anys podem tornar-ne a parlar, a veure quan s'han adherit i què han fet i quins resultats tenim, o sigui que ja en tornarem a parlar. Moltíssimes gràcies. Gràcies per explicar-nos. A vosaltres. Gràcies.